Benvinguda a La Marifeta. La teva cita amb les amigues. La conversa de bar amb micròfons. La teràpia de l'Anna Ballesteros i la Irene Peraire. Nova temporada, segona temporada de La Marifeta. Capítol 6. Capítol 6, amb la Irene Peraire. I l'Anna Ballesteros. Què tal? Com estàs? Molt bé, molt contenta aquí des del barri de Mar. Des del barri de Mar, perquè ja ets veïna, oi? Sí, ja soc barri de Martenya. Barri de Martenya. Ja m'he inventat un gentilici. És que Molt arribo bé. i pam. Clar, jo crec que estaran supercontents els de barri de Mar que els hagis posat aquest gentilici. Què tal? Com estàs? Feia temps que no ens veiem, eh? Clar, bueno, és que no pares de marxar. És molt difícil clar. veure't, Clar, no hi ha que viatjar tant. Doncs molt bé, mira, m'havia preparat aquesta resposta per parlar de l'estiu, però realment a mi l'estiu ja se'm fa lluny, Sí. Ara ja estic com, les vacances, quan va ser això? Fa un any vaig estar a vacances. És com jo necessito vacances ja una altra vegada. El meu cos ja ho ha superat, això. Això està clar, necessitem més vacances de les que tenim. Jo vaig tornar fa un dia a la feina, llavors encara estic com amb la depressió aquesta després de les vacances i estic m'estàs com... caient fatal. Xof. Bueno, a veure, quina culpa tindré Que sí, jo que d'organitzar-me les vacances d'una diferent a les teves? Cap, realment cap. Però jo el que vull és que tothom faci vacances quan jo faig vacances i que tothom treballi quan jo treballo. Ah, vale. Vale? Ja Ho està. podem comentar a les empreses, Vull dir- sisplau, sota el règim autoritari de la Irene en quant a les vacances. Exacte, Anna, exacte. Règim autoritari de la Irene. Ho has dit bé. Bueno, Total. explica'm, què tal les vacances, encara que et quedin lluny? Què tal les vacances que vas fer fa En un faré any? unes altres ara dintre de Irene. poc. Això t'ho explicaré en el pròxim capítol. Ah, mira-la. Em- Bueno, tindrem tots vacances, llavors. Clar, Ah, és que està bé, el meu règim autoritari no és dolent pels altres. Bueno, m'he anat de vacances a l'antiga Iugoslàvia, als Balcans, Molt bé. amb amics. I llavors hem fet Sèrbia, Bòsnia i Croàcia en uns 8-9 dies, en una furgó, 8 persones a dins la furgó. Sí, una furgó de 8 persones, Era una furgó de 9 i érem O 8. sigui, un autobús. Un Un mini autobús, més que un una autobús furgó. pels Balcans, ué! Vale? Ai, que divertit, no? Sí, sí, Us heu molt passat guai. bé? Ens ho hem passat molt bé. Puc dir que després de 8 dies, jo, els meus amics i les respectives parelles, que era aquest, Oh, uau. era aquest la creació del grup era aquesta, dins de la furgoneta seguim estimant-nos, que ja és molt, no ens hem matat, no hem deixat a ningú enrere. O sigui, segueix el grup d'amics segueix viu, S'ha mantingut, està consolidat. està consolidat. tothom segueix amb les seves parelles. A priori sí, o sigui, no hi ha hagut allà una matança. Ostres, dins la això és un furgoneta. èxit, perquè... Sí, perquè jo tenia és un experiment difícil. social que puc sortir fatal i la veritat és que ha anat superbé. Ha anat molt bé, ens ho hem passat molt bé. Molta guerra als Balcans, molta platja, història comunista, espom ètnics, alguna altra experiència amb neonazis que t'explicaré, i una Vale. cadira de rodes, perquè un dels meus amics Ostres. a l'univers va voler que es trenqués el genoll una setmana abans de marxar i li vam portar una cadira de rodes per si de cas necessitava. Al final no la va necessitar gaire, Ah, mira. però Ostres, la 8 vam portar. persones d'una cadira de rodes, tot això a la furgo, eh? Sí, maletes, crosses, Ah, perquè coses sí que em portava, bueno, una mica de tot. És una experiència ben completa. Sí, total. Us podria explicar infinites anècdotes d'aquest viatge, perquè ja té els ingredients per ser, com a mínim, una comèdia francesa. Sí, o un reality. O un reality, sí. Però la millor anècdota de totes és el dia que vam anar a Kucha, que és un petit poble de Sèrbia. Nosaltres vam entrar a Sèrbia no amb moltes ganes de conèixer serbis en aquell moment, perquè veníem de Bòsnia, i a la guerra els serbis a Bòsnia no dolents, ens van no? tractar gens bé. Veníem de veure genocidis, veníem d'un poble que és molt difícil de pronunciar el nom, que es diu Srebrenica, que van matar unes 8.000 persones en una setmana, i veníem del cementiri, de veure on tota aquesta gent estava enterrada. Vull dir, veníem molt tocats i amb molt poques ganes de creuar. Clar. I vam dir, bueno, doncs, quin és un bon plan? No? La gent que s'encarregava d'organitzar aquesta part de Sèrbia perquè ens vam dividir el viatge, que vull que quedi clar que no era jo, no diré qui, però evidentment no era jo. O sigui, cada Guinyo des d'aquí a aquestes persones. o sigui, fèieu grups de Fèiem persones i grupets, s'organitzava sí. una part del viatge. Sí. Molt bé. Van dir, ostres, doncs una bona manera d'entrar després de tot aquest bajón emocional, Sí. de venir de tot això, el genocidi, la guerra i tal,
és anar a un festival de música balcànica. Home, doncs sí, pinta Jo et dic, molt bé. música balcànica, i tu, encara no sabem, jo des d'aquí, des de no saber-ne gaire, què m'imaginava? Trompetilles, xalequitos, tiriri, no? Una mica Sí. una alegria, un punt, no? Hippies, Hippie balcànic, no? Sí, no? algo així. Hippie balcànic. Bueno, doncs anàvem cap allà, nosaltres en plan, uah, que guai, ara començàvem a veure alguna furgo, arribant al poble, no sé què, un poble perdut de Sèrbia, vull dir, 4 cases i mitja. Arribem allà, deixem les coses a la casa, comencem a entrar cap al festival, i això típic que al voltant del festival doncs, ja hi ha paradetes, no? I ja hi ha gent fent sus cosites. Sí, de venda de coses, de paradetes, però samarretes, i coses així. Però ens comencem a fixar una mica en les paradetes i hi havia, vam començar veient com samarretes de Putin, després hi ha de Wagner, després hi ha del tio que va portar tot el tema del genocidi del poble aquest que et deia abans. Sí. Saps? Com una mica neonazi. Sí. Tot. I llavors ja vam començar a veure simbologia neonazi, llavors hi ha clarament, gent fent gesticulació, caps rapats, molt d'home que la dan lolo, i movent carpes, quan sonava música en plan lolo, somos agafaven hombres i i les los hombres aixecaven, movemos coses i les rompemos. Llavors ens vam anar fent petits nosaltres, Clar. cadascú amb les seves pintes de no poder dissimular gaire que allò no era el nostre rotllo. I, bueno, vam decidir a prendre'ns-ho com que allò era com, no sé, com si fossis un extraterrestre a la Lluna, no? I anessis a estudiar, o com si anessis a estudiar una tribu llunyana d'extraterrestres de la Lluna. Com veure-ho des de fora, posant uns prismàtics. Jo vaig aguantar poc, he de dir. Podria explicar-ho més anècdotes d'aquella nit, que ja no tenen tant a veure amb els neonazis, però que em van fer que allò anés degradant per moments. He de dir que dins del festival en sí que era música balcànica i danses tradicionals i no hi havia tot aquest ambient, però s'olorava. Hi havia tota l'estona una boira neonazi per allà. No sé si hi ha algú del poble de Kutxa que escolta... Dubto. No, sí. Dubto que arribem a Kutxa, aquest podcast. Si m'equivoco, doncs no sé, feu-m'ho saber. Si just va ser aquell dia, en aquell moment, en aquella hora que jo vaig coincidir amb tots els neonazis de Sèrbia, ja ho lamento, que està fent aquest mal nom del festival, però, bueno, jo no el recomanaria. Bueno, és el que tu vas viure en aquell moment. Jo ho vaig viure això en aquell moment. I ja està. Ja està. Sèrbia és molt gran, segur, que no tota la població serà neonazi, però... No, però Vaja, ja ho fillo, vau anar allà es i veu us que els vau mola trobar. la música balcànica i la trompetilla. I prou bé que, no sé, que podria haver sigut com molt més violent, no?, la situació, perquè... O sigui, ens vam sentir violentades, jo crec, en general. Però bueno, que ningú anava com amb una samarreta ja comunista, no?, que podria haver sigut. Va faltar poc. Clar, exacte. Va faltar poc. Però que sí que és veritat que és una podria haver experiència. passat. Vull dir, hem tornat tots, que el primer que expliquem d'aquest viatge com a anècdota és vaig estar a un festival de neonazis. I llavors I ja això està. ha sigut, no? Home, el experiències. clickbait el tens, llavors ja la gent ja li comença a interessar el teu viatge. Si no ja tinguessis això, doncs bueno, sí, has anat a Iugoslàvia. Has anat a la platja, a Croàcia... Clar, sí. És igual, això. Turista. Però, turista. Però, qui ha anat a un festival de neonazis? Us heu endinsar com en la realitat profunda, almenys d'aquell poble. Exacte. La resta bé, vau trobar-vos més coses així o... No, bueno, ja podria explicar-vos, però no, per avui ho deixaré aquí. Ja aniré traient anècdotes dels Balcans en aquesta temporada. I a part d'això, doncs la mudança, que, bueno, doncs com totes les mudances, una merda. Ja, molt molt gran. divertides no són fins que doncs, ja estàs comences al amb molta lloc. il·lusió i acabes volent estirant-te els cabells i tirant-ho tot el que tens, tirant-ho. Però això està bé, no? Sí. Està bé tirar coses, A mi se'm dona fer bastant espai, malament sí. tirar coses. Ho he practicat, perquè hi ha hagut un moment que preferia tirar que seguir fent caixes. Però, Déu-n'hi-do. A més, jo penso, jo me'n vaig anar a casa ma mare amb 2 maletes Ja, sí. i a cada mudança que faig... Sí, acabes sumant. No, és que ara ja ha sigut un camió i 3 viatges de furgoneta. Vull dir, prou ja. Què em passa? Ja, és un tema, que com s'acumulen les coses a la vida i als pisos, i és igual que siguin petits, perquè tu acumules per sobre les teves possibilitats. Totalment. Això està fatal. Però, bueno... Bueno, ara ja està, ara ja estàs al teu nou piset, Ja està, a un ja estic barri al meu pis. estupendo, A amb un veïnes minut de tu. estupendes. Ara ja hem concentrat tota la malifeta a 2 carrers.
Exacte. Sí. El pis on estem també està al costat, aquí a l'estudi de casa del Joan i la Sònia. O sigui, tot perfecte. La Malifeta podria ser... No és de Vilanova, la Malifeta. La Malifeta és del barri de Mar, ja. Home, i tant. I tant. Jo ja no surto d'aquí, el que creuo la via ja no vull tornar a pujar. Clar, no cal pujar. Quina mandra, també, la creuar la via, eh? Bueno, next. Tu què tal el teu estiu? Doncs jo molt bé, molt tranquil. He aprofitat per descansar molt perquè ho necessitava. Llavors, doncs, ha estat genial. He fet com mini viatges amb diferents persones i m'ha anat superbé. He pogut xerrar doncs, molt amb les amigues, he aprofitat molt la platja, al mar també, i he vist molts peixos. Els peixos que no vaig veure quan vaig fer submarinisme a Tossa, els he vist tots aquest estiu mentre feia snorkel. He tingut un accés de sol ja la primera setmana i mira que jo sóc una de les persones d'aquestes que aguanten sota el sol estoicament, doncs ja no. Ja ara veig una mica els raigs de sol i me'n vull anar cap a casa, sóc una vampira, perquè em vaig sorrar moltíssim la primera setmana. Bueno, els primers 2 dies de vacances. Però en plan marejar-te, trobar-te malament? No, però sí de molt de cansanci, de que a la mínima em picava tot el cos perquè estàvem cremades, saps? Anna amb cuidado, amb el sol. T'has posat crema? Sí, moltíssima. Bueno, és veritat que vam comprar una crema una mica potxa, la veritat. I vam haver de canviar-la perquè no ens estava donant Anna, molt bona mentida espina. Que a la teva edat t'haguem d'explicar que has de beure aigua, t'has de posar l'ombra, t'has de posar crema... I sombrerito, ulleres de sol i tot, però la veritat és que va ser dur els primers dies de l'estiu. Que dur, anar a la platja i prendre el sol, ostres! No, perquè t'explico. Ojalà està a la mina treballant. Anàvem amb bici a tot arreu i ens donava molt el sol i això és que no t'adones que t'està donant el sol i més estàs fent com una mica d'exercici. Llavors jo crec que allà és on ens vam acabar de Clar, que dur també anar amb bici sota el sol a l'estiu de vacances. Però... Segueix anar explicant-nos la teva merda d'estiu. També vaig passar molt de fred aquest estiu. O sigui, jo he tingut les dues. Perquè una amiga em va dir, mira, jo estic farta de la platja, què tal si ens anem a Burgos? I jo, bueno, mira, pues, jo què sé, anem, saps? Pues vam anar a Burgos després de la onada de calor, que van baixar com 10 graus les temperatures a tot l'estat, vale? Pues nosaltres vam arribar allà amb una samarreta de màniga curta, a les 6 de la tarda ja estàvem a 8 graus de temperatura, ens vam congelar. Llavors hi vaig dir, bueno, pues ja ho he tingut tot. Fa una setmana m'estava queixant de que em moria de calor i ara doncs necessito és que no estàs contenta amb res, un nòrdic aquí sobre perquè em congelo. Però sí, ha sigut un estiu de baixar les revolucions i he pogut descansar molt i estic molt contenta. I estic molt contenta del setembre. A mi el setembre és un mes que m'agrada molt. Comença l'any, tot i que la meva professió no vagi com en curs escolar. Pues igual, ens passa a tothom això, no? Jo crec. Doncs encetes nous projectes, no? Tornes de l'estiu i dius emprendre les coses una miqueta diferents. Segur que tornes sí. a reprendre els hobbies, no? Que potser a l'estiu has aturat. Llavors, doncs, estic molt contenta per això. I pel podcast, no? I clar, el podcast, per això he dit projectes, doncs tornar al podcast estic encantadíssima. Llavors, doncs, jo soc d'aquestes persones que al setembre li dona com energia i estic a tope amb aquest setembre. Sí. Ai, Anna, Sí. Bueno, doncs jo no. A mi el setembre no. No t'agrada, eh? Em recorda que jo vull que em toqui la loteria i estar a vacances sempre. Això, el setembre em serveix d'això. Perquè a més no he descansat gens, perquè quan tinc temps lliure el vull absorbir tant... Sí, a mi també em passa, que no descanso això. I no tinc sensació de descans. De fet, ara em queden uns dies de festa i crec que me'ls agafaré per estar a casa mirant el sostre, perquè si no descanso. I pots fer això? Jo no puc, per exemple. A mi és una cosa que saber que estic com tenint un dia de vacances. Puc si apago el mòbil. Sí. Perquè el meu problema és que algú em digui ei, anem a la platja, ja està. Ei, fem no sé què, ja està. Però si m'aïllo del món, jo sola puc estar tranquil·la al sofà. Molt bé, doncs també jo, perquè ja et dic que jo estic un dia a casa de vacances i ja em començo a pujar per les parets pensant que estic desaprofitant, perquè després estic treballant no sé quants dies. És el capitalisme. Sí, totalment. Però bé, anem al granet, a coses que han passat aquest estiu, perquè nosaltres hem estat de vacances, però el món ha continuat. Que no sabeu de què parlarem? Quin misteri. Doncs sí, realment parlarem del que voleu que parlem. Vull dir, no ens amaguem. Hem de posar música ara. Posem música? Vale, doncs posem música.
Parlarem de la selecció espanyola de futbol femení, que el passat 20 d'agost va guanyar el Mundial de Futbol a Austràlia, fent història del futbol, i com les oientes ja sabran, doncs nosaltres que vam fer un programa de futbol femení amb la Marta Cautí, ara ja som fans absolutes de les jugadores i aficionades del futbol femení. Per tant, ens tocava parlar una miqueta d'això. Fent una mica de memòria sobre el que vam estar parlant aquell dia, doncs recordem que aquesta generació de jugadores doncs, ha fet una cosa realment històrica i han esdevingut referents. Gairebé totes aquestes futbolistes doncs, han passat per un creixement en el futbol pensant que el camp de futbol no era per elles, no era un lloc que els pertanyia, han tingut una pila d'obstacles, han tingut els pitjors horaris per entrenar, entrenadors menys preparats, condicions molt més precàries. Per tant, no només és un èxit doncs, guanyar la competició, sinó doncs, tota la repercussió que ha tingut i que on ja va haver-hi una audiència massiva amb milions de persones veient el partit i que també es van reunir a tot arreu. De fet, aquí a Ribes, com l'Aitana Bonmatí, doncs és del poble del costat, es van reunir com moltes persones per veure el partit i va ser doncs, un ambient molt xulo, no? I vam veure doncs, això, no? Com guanyava i com a més es convertia doncs, en la millor jugadora del partit, una ribetana. Què passa? Doncs això és el que realment ens agradaria doncs, parlar, no? D'aquest tema, però com ja saben també les oientes, doncs no vivim en un món on les dones puguem gaudir dels èxits amb calma, tranquil·litat, llibertat, eufòria, com sigui, sinó que vivim en un món dominat pel sistema patriarcal ple d'homes amb poder, masclistes i misògens que s'obstinen doncs, diàriament en fer que la vida de les dones sigui un nou capítol de machos alfas, però sense la part de la ficció, només la literalitat del títol. En aquesta temporada de machos alfa de Real Life doncs, tenim el misògen del president de la Federació Espanyola de Futbol que va donar-li un piquito no consentit a una de les jugadores, a Jenny Hermoso, durant la celebració. Després de 1.000 articles, columnes, podcasts, seccions de ràdio, televisió i un nombre incalculable de tuits sobre el tema, sí, amigues, el piquito va ser una agressió sexual i, per tant, amigues, doncs, Rubiales és un agressor, un home despreciable que va abusar del seu poder i posteriorment va tractar de coaccionar a la família i a l'entorn de Jenny Hermoso. Amb tot això, ja sabeu, també va fer un discurset molt lamentable i molt vergonyós on titllava del feminisme de falso feminisme i on 5 cops va dir que no dimitiria. Ha! Doncs bé, amigues, finalment ha dimitit. Ciao, ciao a este pescado. Però què vol dir? Que el sistema sigui estructuralment patriarcal. Doncs sí, que evidentment Rubiales està fora, però el masclisme segueix impregnant doncs, les institucions i les estructures de la nostra vida diària. I aquí doncs, estem nosaltres per recordar-ho sempre, que no és Rubiales, no és el teu cap, no és el teu profe, no és el teu cunyat. Són les capes que fan que el masclisme segueixi imperant i una d'aquestes capes doncs, és la masculinitat fràgil. I la Irene ara passarà a centrar-se en aquesta part de la masculinitat fràgil, així jo puc callar una miqueta. Uf, Anna, porto setmanes callant en converses familiars, en bars i així, perquè ningú defensa del tot el Rubiales, però sí que hi ha el discurs de no és para tanto, no? I jo pensava, mira, respiraré, faré algun comentari fluixet, no faré el que tothom espera quan jo estic en una taula i surt aquest tema, que és que salti i cridi com una boja, perquè m'he guardat tota la ràbia per aquest moment. És que penso disfrutar, penso gaudir aquest moment que estic a punt de començar ara. Perquè sí, és para tanto, no? Home, per favor, o sigui, bé, qualsevol jefe ja et diu, un piquito, a tu això et sembla normal? Bueno, però et sembla normal. Sí, diu, Clar, però és que encara que ho hagi dit, o sigui, no? Encara que l'hagi dit un piquito, és que només que t'ho digui no és normal, no? O sigui, tu ja és normal que un dia estiguis a la feina i et diguin, mira, un augment de sou, un piquito, no, oi? No. Doncs pues vinga, ja està. És que això, aquest debat no el penso ni, vamos, m'és igual. Fora. Ja ha quedat clar. Oientes, poseu-vos el casc, que començo. Efectivament, com diu l'Anna, això no va del Rubiales, o no només. Hem de fer una pausa i matisar alguns conceptes, que no diré bàsics perquè són bastant complicats d'entendre, però que s'estan passant per alt. I ara li parlo directament als imbècils reduccionistes, ¿vale? Això no va d'un piquito, va de molt més. Llavors, el conjunt de valors, creences, aspectes i actituds que defineixen què és ser home se li diu masculinitat, ¿vale? Lliçó número 1 d'avui. Masculinitat. Ta-ta-ta-txan.
La masculinitat és dolenta? Gran pregunta, també. Bueno, doncs si partíssim de la base que cada persona pot viure la masculinitat com vulgui, d'entrada no hauria de ser dolenta la masculinitat. Però tenim un problema. Hi ha un tipus de masculinitat que li diem hegemònica, que ja el nom li queda bé. Aquesta masculinitat té una definició molt clara i molt rígida, que això és molt important. I és al voltant d'ella que els homes generen la seva identitat. Identitat, una paraula molt heavy i molt important. Un altre dia, si vols, en parlem. També en parlem. Però resumint, la identitat és tot allò que fa que tu siguis tu, que tu et consideris tu, tot el que et construeix, el que fa que tinguis autoestima o no, que et construeixis a tu mateixa, vale? La identitat, molt important. Doncs tots els homes del planeta viuen sota l'ombra de que la seva identitat estigui sempre marcada per la masculinitat hegemònica. Anem a posar adjectius a aquesta masculinitat per qui no ho estigui entenent del tot, vale? 1, 2, 3, responde otra vez. Dominància. Zero emocional. Dur com una roca. Invulnerable. Heterosexual. Home, independent. Competitiu. Falta d'expressió afectiva. Proveïdor. Imperatiu. Autosuficient. Podríem seguir, però crec que amb això... Ja cala. Ja... No, tots sabeu, no? Si us dic masculinitat, és que a mi Ens fem molta una gent, idea. masculinitat, què és? Ja saps el que és. Va, vius en aquest món igual que jo. I ara direu, no tots els homes són així. Exacte! És que estem d'acord. No tots els homes són així. D'aquí la tonteria de que existeixi una masculinitat hegemònica i no vàries. No? No tots els homes són així, per això és tan estúpid que tots els homes visquin sota l'ombra d'aquesta merda de definició. No? Mireu si aquesta masculinitat és hegemònica, que quan han sorgit homes que intenten tenir-ne una altra, se li diu masculinitat alternativa. Alternativa a què? Pues a la norma. No? Una cosa és norma quan tot el que no és això és alternatiu. Llavors, per on anàvem? Aquesta no és la pitjor part de la masculinitat hegemònica. La pitjor part d'aquest conte de terror és per les dones. Per què? Perquè nosaltres ens ha tocat ser tot el contrari. Representem tot allò que la masculinitat hegemònica no vol ser. Som emocionals, generoses, zero violentes, necessitades d'ajuda, empàtiques, dèbils, servicials, seductores, passives, mares, cuidadores, putes. Som tot. Tot el que la masculinitat hegemònica no vol ser ens toca a nosaltres. La masculinitat fuig tant de tot allò femení que quan un home té trets femenins se'l posa en una altra categoria. Segueix sent home, però llavors és home afeminat, home gay, home en pluma, no? Com es deia el cosí de la Loli? Sí, aquell que vesteix una mica així, afeminat. Sí, el que té ploma. No? Us sonen aquestes converses. Perquè la masculinitat pugui ser dominant, protegir i posseir, necessita cossos que siguin els dominats, els protegits i els posseïts. I aquí li ha tocat aquest estupendo lloc. Doncs mira, a nosaltres, amigues, oientes, el patriarcat ens té les dones per sostenir tota aquesta merda. Vale, us vaig deixar uns segons, Anna? Sí, respira, Irene. Respirar jo, perquè respireu vosaltres també. Recordeu que això us heu d'agafar el fil de que estem parlant de Rubiales, vale? Llavors, davant d'això, els homes tenen dues opcions. Ser feministes i homes que intenten aventurar-se a crear i descobrir noves masculinitats i a ser referents alternatius per les generacions que venen i ja està. O, per altra banda, ser homes que volen que res canviï o canvien lo just com per seguir integrats, però que en el fons no volen que res canviï. Volen seguir sent machirulos. D'aquests, els que volen que res canviï o canvien lo just, alguns, molt pocs, aconsegueixen reproduir a la perfecció la masculinitat hegemònica, perquè alguns sí que compleixen tots aquests adjectius que dèiem abans. Altres no ho aconsegueixen tan bé. Els que tenen èxit són el prototip d'home-home, i els altres es queden en l'intent. Els que es queden en l'intent s'enfronten a una vida on lluitaran sempre per ser el tio de l'anunci de rellotges, però mai se li assemblaran ni en el blanc dels ulls i hauran de lidiar com puguin amb la frustració, sovint amb violència i arrogància, que és com el patriarcat els ha ensenyat a gestionar les coses, o amb autoestimes baixes, depressions i tal. Però després, si ens quedem amb aquest petit reducte d'homes que sí que compleixen la masculinitat hegemònica, els homes, els direm a partir d'ara, doncs els que viuen a la cresta de l'onada de masculinitat, els que el patriarcat considera fills sants, aquests són els que venim a parlar avui i del que realment va el tema dels Rubiales. El Rubiales està en aquesta categoria. És el que el patriarcat i a la masculinitat li diu un home-home. Aquest home-home, des de petit, ha creat la seva identitat a base de saber-se exitós, triomfador, competitiu i molt masculí, rodejat d'un entorn de dones i homes que li han aplaudit la seva masculinitat. Com més masculí millor, Rubiales, clar que sí. Endavant, li han dit des de petit. Aquest espècimen, de cop un dia actua com ell creu que és normal. Com? Doncs tocant-se els ous quan li sembla, donant piquitos quan li dóna la gana. Vamos, com un home-home fa les coses. Com si el món fos seu, com si tot estigués allà només perquè ell es tengui la mà i ho agafi.
A part, no oblidem que allà celebrava que un equip de dones acabava de guanyar el Mundial de futbol. I els homes no es poden permetre no tenir el seu espai de protagonisme, ja que el futbol és el seu territori. Prestat a les dones una estona, però seu. Si elles guanyen és gràcies a ells. Són ells qui més alegria han de mostrar i més han d'acaparar. Perquè, clar, si elles guanyen és gràcies al seleccionador, a l'entrenador i a tota aquesta colla de gent que no feu dir més perquè no sé de futbol. L'equip tècnic, no? L'equip tècnic d'homes. És gràcies a ells, no? Perquè elles, bueno, doncs no fan res. Així que tenim el Rubiales fent les seves coses d'home a home, però amb la mala sort de fer-ho davant de tot el món amb les càmeres. I de sobte el feminisme diu prou i li fotem una hòstia de la que encara no s'ha recuperat ni ho farà mai. La hòstia és dir-li, mira, guapo, la teva masculinitat ja no és tolerable. S'ha acabat, fins aquí hem arribat. Ja no està bé que et pensis que tots els cossos et pertanyen i que per tant els hi pots demanar piquitos quan et vingui de gust. Ja no està bé pensar que tots els espais són teus i per tant et pots tocar els collons quan et peti. Ja no està bé. Això és un judici no és un judici entre la Jenny Hermoso i el Rubiales, és un judici contra la masculinitat hegemònica. I anem a guanyar, perquè ja n'hi ha prou de somriure quan se'ns pixen a la cara. Adéu, Rubiales, tanca la porta al sortir, o millor, deixa-la oberta perquè darrere teu vinguin tots els que són, com tu, cacho de merda. Jo ara només podria aplaudir després d'aquesta intervenció. Irene, espero que t'hagis quedat tranquil·la. O sigui, molt, la veritat. No hi ha res a afegir. Ara, mira, m'aniria de fer la siesta. Això els hi enviaràs a totes les persones que t'han dit. Tots aquests dies que he estat allà, calladeta amb un racó, i la Irene, què li passa a la Irene? Pam! M'estava guardant per aquest moment, estava ordenant. Tot això és per vosaltres, vale? Estava ordenant les meves idees per treure-les aquí ordenadetes i gravar-ho una vegada i enviar. I sin derecho a réplica, Exacte. O sigui, ja està, perquè a sobre encara et dirien és que no sé què. No, ja està. Si no vull saber res més. Que ho he explicat perquè tothom ho entengui i no ho entens, doncs igual ja està. Et dono per perdut, adeu. Te'n pots anar amb el Rubiales. Doncs sí, que se'n vagin i jo crec que... Podem seguir parlant d'esport, si vols. No, jo crec que estem guanyant a poc espai. Les dones, el discurs, a poc està calant a la societat i... Ha costat per això, Home, sí, ha costat. Jolín, ha costat, Ha costat moltíssim. Però bé, cada cop és més gent la que, almenys, interpreta que les coses ja no poden ser com eren abans. Llavors, a partir d'aquí, seguirem treballant, seguirem anomenant els agressors com s'han d'anomenar i a tothom que vulgui canviar una mica i revisar-se els privilegis i tota aquesta lacra masculinitat que tenen a sobre, doncs endavant i en parlem. Exacte. Bueno, doncs per seguir parlant d'esport, és una mentida, És una mentida, Com el que ens hem convertit. Sí, un podcast... Cuidado amb la sotana, Exacte. Que tremolin aquella gent. Que ara a l'esport està que a tota vela, no? Està a l'esport. A la malipeta. Bueno, ara havíem de tenir aquí una convidada, però no la tenim. No, coses del directe, en l'últim moment, doncs, ha caigut. Ha caigut, no passa res, una abraçada des d'aquí. Sí, nosaltres volíem començar aquesta temporada també doncs, parlant d'una cosa que està passant a Vilanova, que està passant ara, aquests dies, o sigui, ja, depèn de quan escolteu el podcast, si heu trigat una miqueta ja està desfasat el tema, perquè és ara... Si ho estem gravant un dimecres, doncs el dijous, divendres, dissabte i diumenge. És el macroesdeveniment elitista que tenim ara aquí a Vilanova de la Copa Amèrica de Vela, aquest esdeveniment que només gaudeixen persones riques i del que només se'n beneficien grans empreses, fons d'inversió milionaris, que ens volen vendre com el gran esdeveniment de l'any i que aportarà una injecció econòmica increïble per la ciutat, però que realment només ens portarà misèria, impactes negatius al nostre ecosistema, l'increment de pisos turístics que ens expulsen a les veïnes d'aquí del barri i mals de cap generals amb gent pija amunt i avall ocupant els nostres carrers i el nostre territori. Sí, bàsicament nosaltres ho pagarem tot i els beneficis els emportaran tot gent que ja és rica. Exacte, és la millor definició. És aquest el negoci que han fet, no? I llavors, això, volíem tenir una persona que forma part de la plataforma No a la Copa Amèrica del Garraf, perquè a part del que nosaltres rajéssim, ella pogués aportar una miqueta de dades, de context, una miqueta més... Per no rajar el tuntun, també, sí, exacte, per ser una miqueta més curoses amb tota la informació que donem, però bé, no pot ser. Llavors... Ens tocarà rajar el tuntun. Rajarem el tuntun. Està clar que nosaltres ja ho vam dir fa un altre programa, una miqueta a la introducció també ho vam comentar, que no ens agradava gens aquest espai, no?
esta fiesta de la vela. Però bueno, llavors, doncs no sé, llegim una mica les dades que hem posat o com ho veus, Irene? Sí, és que ja estava buscant, no? Perquè ja demà hi ha la mobilització contra la Copa Amèrica. Sí, demà a les 7 de la A les 7 tarda. de la tarda al Monument de Francesc Macià. Sí, demà, que serà dijous, dia 14 de això. setembre, al final de la Rambla de la Pau hi haurà una concentració, doncs això, no?, que ha organitzat la plataforma No a la Copa Amèrica, que està com... Hi ha moltíssimes entitats adherides del territori, més de 60, més de centenars de persones a títol individual. Llavors, que no és una cosa que hagi promogut un grup concret anticapitalista, que no, és una cosa consolidada que abarca doncs, des de col·lectius mediambientals, a moviments polítics, moviments socials... Persones individuals, també. Persones individuals, sí, col·lectius feministes, vull dir que és tot un gruix de persones d'aquí del territori que estem dient que no. Així no, que vendre's al territori doncs no pot sortir tan lleuger, no? No sé, així com coses que hem trobat. Mira, jo avui anava pel carrer, sabent que parlaríem d'això, també pensant-me que hi hauria algú que en sabria, però bueno, no passa res. I li he fet una foto, m'he trobat el cartell de la Copa Amèrica i hi havia com tots els sponsors i així. I li he fet una foto perquè he pensat, a veure, qui s'emportarà la pastuqui. Qui està organitzant això, Irene? Qui està darrere d'això? Doncs bueno, tenim Coca-Cola, Emirates, Unicredit, Estrella Damm, Isdin, així com empreses internacionals conegudes precisament per la seva labor humanitària, no? Sí, totes elles. Totes elles. Totes molt locals, també, no? Totes superlocals. Seu a Vilanova i la Geltrú, totes. Sí. També està l'empresa de la família catalana Puig, que de fet això és un apunt que m'has dit tu, que és una de les més riques de tot l'estat, no? Sí, exacte. Té la seva fortuna que l'ha sostingut a través de la venda de productes de bellesa i de perfums, o sigui, estupendo també, i que entre altres negocis, té altres negocis amb fons que provenen també de Qatar, així que tampoc sembla que el tema sigui molt net, la veritat. No, la veritat és que no. Llavors, això hi ha com una secció com de sponsors grans i després hi ha com a sota una petita secció com de sponsors locals, no? Com d'excusa, en plan, que no ens oblidem de que això és un poble i que és sponsors locals. Bé, empreses locals, la Daurada, la primera que posen, que ja la coneixem, jo no la consideraria local precisament, està a Vilanova sí, però jo li diria precisament antilocal. No? La Daurada, l'altre dia, si voleu, ragem de la Daurada també. Una empresa que l'he descobert avui, que es diu Morchem, igual ni es pronuncia així, me pela, que és una empresa que fabrica poliuretà a nivell mundial, que té plantes per tot el món, com Xina, no sé, tot molt local, Sí. Té plantes a la Xina... Molt sostenible, també. Molt sostenible tot, li encanta el planeta, i just tenen una planta a la Garriga, i amb això s'han agafat l'excusa i han dit, local. La Garriga. Vale. Amb això s'han agafat i han dit, això és local. Sí, superlocal, a 10 minuts caminant. Sí, després hi ha una altra que es diu Pendenís, i a sota han posat Vilanova, però que això li han colat en el logo. Sí, com Pendenís Vilanova, perquè Pendenís és una altra cosa, no? Si tu entres a la web de Pendenís no posa Pendenís Vilanova, però jo crec que en el logo ara li han fotut un Vilanova que també per colar-nos-la. Que no us sona, no? No. Sent una empresa local, no, a mi tampoc. Però sí, perquè segons la web fan reacondicionamiento i construcció a medida de superyates. Un servei molt local també, perquè qui no porta a recondicionar el seu yate un cop a la setmana? Tenen també una sucursal al Port de Vilanova pels yates que aparquen aquí i a la web especifiquen, perquè ningú es confongui, que la majoria del personal, segons la web, és compuesto por personal británico y español multilingüe. Británico i espanyol. Molt local. No diré res més. Molt local. Multilingüe. Que no bilingüe, Que no. Català no en parlarà ni un, això ja t'ho dic. Ni un. Això ja m'ha espispat. I després posen el club nàutic per posar alguna cosa, no? Clar, perquè el club nàutic i vinga, ha de club nàutic patí. És la seva festa, total, també, una miqueta, no? El club nàutic són els pijos de Vilanova igualment, llavors ja quadra tot. Pel que sigui, Telemàtic, la Mulassa o la Fonda del Cinto no són sponsors de la Copa Amèrica. No interessa. No, o sigui, no tenen prou caché. Local, el dia a dia, es veu que no ha interessat. Doncs sí, molt bé. Aquests són els que s'emportaran bàsicament al deute públic en el qual ens quedarem i al final doncs, els beneficis seran per ells i nosaltres vinga a pagar i a pagar. Clar, és que més que res perquè
no? És com beneficis per Vilanova. Jo de moment no conec a ningú que es beneficia de la Copa Amèrica. No ho sé. No conec a ningú. Han volgut gent que treballi gratis, amb la tonteria aquesta dels voluntaris, que jo a la foto eren 4 gats. Amb tota la meva sinceritat, no vaig reconèixer ningú a la foto de gent que normalment sigui voluntària per coses locals de veritat. Vindran aquí, destrossaran la ciutat, podran que igual pugi el lloguer, això és l'única cosa que ens deixaran. Sí. Hi haurà un deute heavy perquè Vilanova està fent una inversió de reconstruir carrers, de serveis públics, de no sé què, que pagarem nosaltres, i se n'aniran a fer la seva merda a un altre lloc. De fet, crec que l'últim lloc on ho van fer, que va ser a València... A València el van fer el 2007, però sí, van deixar un deute de gairebé 400 milions d'euros. I encara no s'han recuperat del deute que va deixar la Copa Amèrica a València. De fet, quan estaven barejant-se les possibilitats a on fer aquesta nova edició, doncs algú va dir, València, i València va dir, no. Gràcies, aquí ja aneu a venir, ja veu destrossar, gràcies. No, sí que és veritat que el que passarà a Vilanova és com una activitat preliminar, però igualment la Copa Real Amèrica es farà a Barcelona el 2024, igualment té un impacte molt negatiu per nosaltres mateixes com a... Per l'ecosistema, no només per l'economia i per la nostra vida. Com a economia de Catalunya doncs, té un impacte bastant difícil de sostendre. De fet, l'últim lloc on es va fer va ser on es va fer? A Austràlia? Ho tenia aquí apuntat i ara Preguntem a la nostra persona que ha vingut a entrevistar. Però, vaja, que a l'últim lloc on es va fer també encara hi ha un deute de 94 milions d'euros. O sigui que... diners, així com que injecció econòmica aquí a la ciutat, no ho veurem. No, i a part la veuran com a molt doncs, els restaurants pijos, els pisos turístics que s'han posat les botes i han inflat mogollon els preus, i ara una setmana et costa 2.000 i pico d'euros al barri de Mar a un pis com el que pot ser el teu o el meu, els establiments turístics, no? Els hotels. Tot això, doncs sí, veurà que hi ha una ocupació hotelera ara mateix del 90%, que és l'equivalent a que seria el juliol i agost, i estem a 15 de setembre. Ok, però de veritat aquest és el model que volem per Vilanova, perquè jo crec que la ciutat ja està prou col·lapsada com per fer aquests mega esdeveniments, que és que a més és això, que la ciutat no li dona per fer-ho, no té prou infraestructures per tirar endavant un macroesdeveniment com aquest. Ara tanquen tota la part, tanquen carrers, la façana marítima ja no pots entrar. Com a veïna del barri de Mar estic indignada. Clar, hi ha un munt d'aparcaments, de cotxes, que són de zona veïnal, no? Amb la seva zona verda que tampoc pots utilitzar. Tots aquests que som nosaltres com a classe popular, veïnes del barri, ens veiem perjudicades perquè jo avui he hagut de donar 1.000 voltes i ahir també 1.000 voltes per aparcar. Per aparcar nous que abans no existien, que això a mi em sembla una vergonyíssima. Sí, i tot això no és per nosaltres, és per altres persones. Això vol dir que venen més cotxes, més CO2, aquests barcos que vindran, més CO2 també, rebentaran l'ecosistema de la platja. Als llocs on hi ha més turisme es consumeix molta més aigua, perquè els turistes són la gent que més aigua consumeix. O sigui, ves-li sumant a una crisi climàtica que ja existeix, a sobre, vinga, anem a portar una penya que ens rebenti la ciutat durant 3 dies. I a sobre, amb l'excusa de hi haurà més feina de quin tipus? Si tothom sap... Feina precària. Serà una feina de 3 o 4 dies amb contractes de merda que et contractaran per 5 hores i en treballaràs 10. Sí. Que tothom sap com funciona al final moltes vegades aquest tipus de restauració i hotels. Sí. I que al final és això també, o sigui, si nosaltres volem esdevenir una ciutat pionera en turisme, al final no ens podem desenganyar. El turisme el que promou són llocs de feina precaritzats. O sigui, l'hostaleria, el turisme, són llocs de feina molt precaritzades. Llavors, doncs jo no sé si això és el que volem per nosaltres, no? Com a ciutadanes de Vilanova i per als nostres veïns i veïnes. Juanlu, feia temps que no sorties. On estàs? Home, ara estarà al Club Nàutic, no? S'haurà comprant-se unes quantes camises, unes camisetes blanques, així com blau cel, no? També, sí, exacte. S'estarà preparant l'outfit a casa seva. S'haurà comprat uns nàutics per deixar les seves bambes aquelles blanques que treu a tot arreu. I ara portarà uns nàutics. Deu portar enganxat al seu costat tota l'estona el community manager de l'Ajuntament de Vilanova perquè li faci fotos tota l'estona, no? Perquè últimament, Déu-n'hi-do. O sigui, les xarxes de Vilanova... Es poden posar Ajuntament de Vilanova PSC si volen ja. Sí. A mi em sap greu perquè hi ha molt bones persones treballant allà, però això de... Avui és la diada, es celebra al mateix lloc on al mar.
Veieu el mar a la foto? El mar, Copa Amèrica, Avui és la Copa diada, Vela. portem aquí l'homenatge a Francesc Macià. Per cert, veieu que aquí es farà la Copa Queden 3 Amèrica? dies per la favor. Copa Amèrica. Això, ratxina. Bueno, l'única cosa que a mi em tranquil·litza és que Vilanova en general, quan fa coses que se li van grans, cotreja, que a mi això és una cosa que Sí. no em molesta especialment. No. I segur que també cotrejarem en això. Vindrà la penya a la Copa Amèrica dels Emirates i totes aquestes coses i cotrejarem i estarà per allà Juanlo amb les seves coses cotrejant. I me n'alegro. Espero que no faci un bon ridícul, la veritat, i que ningú vulgui mai més tornar a organitzar una cosa així aquí. I ja com a acabar l'última dada que a mi m'ha semblat una bestiesa és que han vingut 530 Mossos d'Esquadra a la ciutat per aquests 4 dies, més Ja està. mogollon de Guàrdia Civil i Policia Nacional. De fet, A avui que he mate. vist 5 furgons de la Guàrdia Civil per la Ronda Europa i he pensat, jo, mare meva, què és esto? Amaga't, amaga't. Sí, sí, sí. I així que aneu en compte que està la policia. Estan als carrers simpàtics aquests dies. Vale, doncs fins aquí el nostre sinton ni son sobre la Copa Amèrica. Fins aquí, sí, la nostra no entrevista sobre la Copa Amèrica. Sí, a manifestació. Sobretot, jo tinc Dijous una idea. 14. Espera. Què? Jo volia fer una proposta a la gent, oyentes. És una proposta que ens podríem després censurar o...? No podem anar a la presó, diria. Ah, vale, llavors... Si us acosta algú que veieu que és rotllete Copa Amèrica, preguntar-vos una direcció al carrer, li pregunteu molt amablement, are you coming from the Copa Amèrica? I quan contestis li dius, pues, you are not welcome, i te'n vas. Ah, El m'agrada, mateix amb els sí. bars. Si entra algú en un bar, no sé què, que veus que és rotllo Copa Amèrica i el bar és teu, quan li vagis d'atendre li preguntes, vens de la Copa Amèrica? Sí, pues you are not welcome, i que aspirin, que notin l'hostilitat, M'agrada, No sigueu simpàtics amb aquesta gent, han de notar l'hostilitat. m'agrada. Pots seguir molt bé, amb la convocatòria. Sí, no, això, dijous 14 de setembre a les 7 de la tarda al Monument de Francesc Macià i ja està. Quanta I estona ens trobarem. portem? Tècnics. 4 hores? A 42 minuts. 42 minuts o 4 hores. Doncs l'anam a fer més curt, avui al final Sí. potser no. Bueno, una mica. Sí, està bé. Vale. Passem a les recomanacions? Sí, exacte. Què vols recomanar, Irene? Ai, ara se m'ha oblidat. Aquí, la voluntat de canviar de Bell Hooks. Ah, molt bé. Us diré Jo el tinc que no me l'he pendent. llegit. Ah, vaya. Corta esta recomendación. No passa res. Tot això té Però una està molt bé, explicació. sí, té una està molt bé, explicació, està molt bé, té a una tope. explicació. Jo me'l vull llegir, Jo també, el tinc a la l'he tingut llista. a les mans, l'he fullejat, he llegit ressenyes sobre aquest llibre, vale? Perquè jo aquest llibre el faig, és una recomanació per regalar. Ah, Jo aquest vale. llibre que faig és regalar-lo als homes del meu voltant. La meva parella el té, el meu pare el té, algun amic meu també el té, i també el té una amiga meva que d'una època vam fer com un TFG sobre els homes i l'amor i ens interessaven aquestes coses. Un li vaig TFG regalar- real? No, no. Ah, Ella i jo ens vam estava- començar a interessar, en plan, hòstia, llegeix aquest llibre, mira, aquest llibre parla sobre masculinitat, no sé Ah. què, i llavors li vaig regalar també. Però en general és per regalar-lo a homes. Per què? I per què no me l'he llegit jo, també? Perquè no ets un Perquè quina home, no? mandreta, aquest llibre, a mi. Però, de fet, Bell Hooks va morir fa poc, i no és l'únic llibre que recomanarem seu al llarg d'aquest podcast, però és un llibre que és per ajudar els homes a endinsar-se en el món de les seves pors. Intenta posar paraules a les pors dels homes, inclús algunes solucions. És un llibre molt recomanable si tu ets d'aquests homes que la masculinitat hegemònica no t'agrada gens i també vols construir des d'un altre lloc i ser referent pels homes que vindran, d'una altra manera de fer les coses, doncs has de començar per tu, de començar a veure't les teves pors i com t'has construït fins ara, i aquest llibre t'ajuda, a més és molt amable, no és gens matxacón, amb un llenguatge molt planer, vull dir que endavant amb aquest llibre, regaleu-lo a tothom. I està en català a Tigre de paper. Perfecte. Sí, la veritat és que jo també l'he tingut a la mà i ja et dic que el tinc pendent perquè crec que Has és tingut molt a la mà, interessant. doncs ja està, L'he has tingut a la mà, ja pots sí, recomanar. Ja, recomanadíssim. Vale, doncs jo recomano una recomanació que em va fer la Sònia. És el documental Romper el silencio, la lluita de les futbolistes de la selecció, que anys enrere, quan el 1988 Ignacio Quereda era el seleccionador nacional del futbol femení, doncs va ser objecte de crítiques per part de diverses generacions de futbolistes per maltractes físics i psicològics i moltes coses molt xungues que van haver d'aguantar les jugadores i on s'explica molt bé
l'entramat i com el compadreig masclista doncs, va fer tot el que volia fer. I tot i que la selecció va estar fins a 16 anys sense competir a cap competició internacional, doncs l'entrenador aquest seguia allà, maltractant i de tot. Gràcies a l'amistat que tenia amb el president de la federació del moment, que era Ángel María Villar, que, surprise, és una persona corrupta perquè va desviar doncs, fons públics i privats i doncs, també va haver de dimitir del seu càrrec, en aquest cas per corrupció. És que un home també no? li mola molt el capitalisme i la corrupció. Els diners de la butxaca Això ens han deixat a la els definició agrada. d'abans. Doncs crec que dona un context molt interessant i ajuda doncs, molt a entendre que de esos polvos estos lodos, així que el teniu a YouTube i també a Movistar, em sembla. Són 20 i pico minuts, o sigui, és supercurtet, però A mi m'agrada molt aquesta recomanació. de la jugadora... Hem fet recomanacions molt adients avui. Sí. Que a vegades no tenen res a veure. Avui, mira, ens hem inspirat. I també volia aprofitar per comentar doncs, que les jugadores de la Lliga Femenina estan en vaga i que no començaran doncs, la temporada i no tornaran a la selecció tampoc. Bueno, una cosa, fins que es millora el conveni col·lectiu, que en concret volen millorar el salari, que ara mateix ronda els 16.000 euros l'any i que està doncs, prou una miqueta lluny del que és el salari masculí, que està al voltant dels 186.000, que no vol dir que hagin de cobrar això, ja ho vam parlar, volem canviar una miqueta els sous, però almenys un sou digne m'estaria bé. Així que a tope amb elles i amb la seva reivindicació col·lectiva. M'agraden tant. I quan va passar tot això del Rubiales, a Twitter com es recolzaven entre elles i les medes que es fan i com s'abracen i el companyerisme, és que m'encanten. Sí, companyerisme en femení total. A tota l'estona, a tot el que fan. M'encanten. Exacte. I llavors, així, d'aquí també les animem, no? I els diem que força, noies. Bueno, i fins aquí. Avui, doncs igual ha sigut més curt el programa també perquè estem arrencant motors, és el primer... No ha sigut tan curt, jo crec que... No ha sigut tan curt, però ho anava a ser. Jo ho he escrit quan em pensava que ho anava a ser. Clar, ens pensàvem que anava a ser curt, però jo crec que... Però bueno, l'entrevista, no la Copa Amèrica, igual així, regulinxi, no passa res, no es pot estar al 100%, però anirem escalfant motors cada cop més i ja, a mitja temporada estarem a tope. I l'últim capítol de la temporada ja serà increïble. Explosió. De fet, igual fem algun capítol en directe. Aquesta és la fantasia que té la Irene. Ja veurem. No és una fantasia quan és realitat. Moltes gràcies, Johnny i Sònia. Exacte, gràcies al Johnny i a la Sònia. Veureu que estem en un espai diferent. Sí, perquè s'han canviat de pis ells també. Exacte. Per nosaltres. Sí, necessitàvem un estudi més gran i tenim un estudi més gran. Així que, gràcies, ja sabeu, sponsors, truqueu-nos que el Johnny necessita cobrar alguna cosa. Exacte. Ja toca. Nosaltres volem participar en el lloguer d'aquest pis. Molt bé, Anna, moltes gràcies, ha estat a gust. Sí, molt. Tu? També. Sí? No, jo podria estar així hores. Potser les nostres oientes no els hi cal. Ens veiem aviat? Ens veiem aviat. No sabem quan, com sempre. No, fluïm. Sí. Adéu, adéu. Malifeta, feta.